Llacs de Cuilin. A Cuilin encara es practica la pesca en cormorà. Es fa a la nit. El pescador té 3 o 4 cormorans ensinistrats a la barca. Picant amb un pal l'aigua fa que els peixos pugin a la superfície. Llavors, el pescador mana a un cormorà que vagi a agafar un peix. El cormorà té un anell al coll perquè no s'empassi els peixos grossos. Cases i pagodes il·luminades a la vora del llac. A les cases a la vora del llac es fan representacions teatrals, música, dansa. Un vaixell de marbre. Les pagodes a la vora del llac il·luminades. Un hotel cèntric, cada dia, durant uns minuts, converteix la façana en una cascada d'aigua. En els següents vídeos veurem més temes interessants de Xina.